Benvinguts a tothom. Avui, dia 19 de març, us presentem el nostre segon conte. Contes de la lluna sota les estrelles. Som-hi! Toma ja, un aplaudiment per tu! Molt bé, després damunt d'aquí! Vine, jo. Després va ploure més fort. Bueno, doncs ens podries explicar què tal el conte, des de quan fa que et dediques a això? Molt bé, mira, avui aquí a l'Insti, a veure, és a l'Insti, com es diu aquest Insti? L'Institut La Pineda. La Pineda, molt bé. Per què li deuen dir la Pineda? Perquè això devia ser una pineda, no?, evidentment. Doncs, primer de tot em presentaré. Em dic Moi Aznar, i sóc rondallaire, que no és el mateix que ser rondinaire, tot i que sóc una mica rondinaire també, Doncs, escolteu, jo faig contes des de fa molts anys. Faig contes, la veritat és que em bellugo per tot arreu, per totes les comunitats que us imagineu, allà vaig explicar contes, perquè els contes és una manera d'apropar-se molt a la gent. I el que és molt important, a nosaltres que moltes vegades ens diuen expliqueu contes, i sempre ens diuen, no, però això és per nens. No, els contes és per tothom. Què és el que més t'ha agradat avui del contes? Que fossi de la lluna. I quina part o quin conte és el que t'ha agradat més? El quart, Per què? perquè havia música. Esperem que us hagi agradat molt aquest conte i us esperem el dia dimarts 16 d'abril amb el nostre següent conte, Contes de Drac. Aquests contes s'han acabat!